Hola, sóc Beatriz Ruiz, redactora d'Èxit 21, i avui tinc el plaer d'entrevistar a la Eva Casalprim i a l'Andy Trias. També se li anomena Andreu, que és el nom que més li agrada. Hola, Andy. Hola, no és que m'agradi, sinó perquè la meva mare, que va ser la fundadora i la presidenta d'aquesta casa, ens va inculcar a tota la família, inclús els treballadors d'aquesta casa, a que a mi sempre me diguessin Andy. Però el meu DNI posa Andreu i jo reivindico el meu nom. Ben fet. Bueno, en l'Andy i l'Eva estan casats i recentment han publicat un llibre que s'anomena Ignorant la SD, la nostra realitat, a través de l'editorial Col·lecció Talents, de la Fundació Catalana de la Síndrome de Down. Ha sigut divertit aquest llibre? I per què de tu, Eva? Yo acá tengo de las pinturas. Fet per mi i aquestes coses. I m'agrada pintar, i molt. I ja està. Pots tornar a repetir la pregunta? I tant. Ha sigut divertit fer aquest llibre? Saps per què ha sigut molt divertit? Perquè molts dels dibuixos que ha fet la Eva van concórrer amb els escrits que jo he fet. Com va ser que es fes el teu segon llibre? Pues per les ganes que he tingut de fer un llibre i perquè no en tenia prou en fer el primer. I perquè des que jo vaig deixar la feina el 2021, pues, ho vaig tenir que deixar precisament perquè jo ja havia iniciat aquest projecte d'escriure el meu llibre i això. La portada va ser idea teva, Eva? Sí. Com va ser fer les il·lustracions per al llibre? Les il·lustracions a mi m'agrada molt. Vaig decidir jo perquè jo m'he anat al curs de la pintura i hem sortit al parque i jo he vist un arbre gran i vaig decidir un arbre gran i vaig recordant perquè jo pugui pintar i vaig decidir a fer-ho així. Teniu objectius de futur? Sí. Un dels objectius que teníem, una part realment complert, que era que m'hagués agradat com seria el meu vestit de núvia si jo em casés, com seria el vestit de núvia quan la Eva es casés. Aquest objectiu es va complir el 4 de juliol del 2015 i vàrem tenir la sort de que la meva mare encara vivia. I llavors, res d'això, pues, aquest és un dels reptes, objectius que tenim i ara, pues, tenim objectius, no? Sí, això és. El meu vestit de núvia és de color blau cel, recordant de meus pares. I és per això, perquè ells estan entre cel i mar i vaig decidir
vestit de núvia de color blau cel. Va clonant amb ells i ja està. Com us vareu enamorar? Fa molts anys. La relació venia a través dels nostres pares, dels meus pares i dels pares de l'Eva. I jo recordo que quan vivia la meva mare, el primer que li vaig dir, mare, tu coneixies el Manel Casalprima, el pare de l'Eva? I la meva mare em va contestar, com vols que no el conegui si és un dels pares que m'ha ajudat a crear la fundació. O sigui que la relació ja no és només entre nosaltres, sinó també el fet que el meu pare i la meva mare coneguessin els pares de l'Eva. Perquè recordo que la Carmen, que veia els dijous de fer el suport, i la mare de l'Eva, venien aquí a la fundació a buscar feina. Això és veritat, perquè ho va dir la meva mare. I això ja està. Com ha sigut treballar en conjunt? Em sento contenta i feliç. I em sento contenta i feliç. I estava emocionada i ja està. Però emocionada i perquè a mi m'ha vingut de gust. I perquè des d'un principi ens van dir que faríem alguna cosa conjunta, no? I també Sí. van dir que la Eva fes els dibuixos, un llibre de dibuixos, i això, però al final vam fer que Les dos junts. els dos junts, perquè de tots els articles que jo vaig fer, la idea era que la Eva, amb els seus dibuixos, també pogués expressar el mateix de l'article que jo vaig escriure. Aquest juliol es va fer la presentació del vostre llibre, Ignorant l'ASD, la nostra realitat, a la llibreria Ona Llibres. Com us vareu sentir? Acompanyats. Acompanyats, famílies, los amigos. I va ser molt agradable. A més, estàvem amb confiança perquè la Mònica Terribas, que era una de les que va venir a la presentació, té un fill com nosaltres, amb síndrome de Down, i de més és la patrona de la fundació. Em vaig sentir com a casa. Què en penseu d'Èxit 21? Jo trobo que és el millor lloc on es pot utilitzar, tenir veu i vot. És l'únic lloc on la persona amb capacitat té per poder, és una eina més d'aquesta societat, perquè la societat pogués saber del que som capaços nosaltres. No parlo de discapacitat, perquè per mi la D, la I i la S és negació. Jo em quedo amb capacitat i les nostres habilitats, que és Èxit 21, l'assemblea, i per mi és el millor que ha fet aquesta fundació. Doncs moltes gràcies per aquesta entrevista i un plaer d'entrevistar-vos, Eva i Andy. I per nosaltres també ha sigut un plaer que siguis tu la que ens vulguis fer aquesta entrevista. Moltes gràcies. I moltes gràcies. El de castellà que ha tret i el de català.
I això ha sigut possible gràcies a vosaltres. Gràcies a tu. I també gràcies a la Fundació per haver-ho fet possible. I jo també ho dic les gràcies a la Bea, que és la presentadora. I ja està.